Hola a tots, què tal? Com esteu? Benvinguts un diumenge més al resum setmanal del blog Un Sant Jordi Atípic. Aquesta setmana hem publicat 3 peces molt diferents entre elles, i quan dic molt diferents em refereixo a que hem publicat una notícia, una crònica, la primera al blog, i una entrevista de la qual Laia us donarà més detalls en els següents vídeos. A hores d'ara, tot i això, si heu estat pendents de les nostres xarxes, és a dir, de Sant Jordi Atípic a Twitter o a Instagram, ja sabeu a qui hem entrevistat aquesta setmana i fins i tot heu pogut llegir l'entrevista que li hem fet. En tot cas, la notícia que hem publicat va sobre el hashtag que ha sortit aquests dies i que s'allargarà durant 8 setmanes fins a la celebració del nou Sant Jordi el 23 de juliol, que és Tot comença en una llibreria, promogut per les associacions que formen part de l'Associació de Càmera del Libro de Espanya. Es tracta, doncs, d'una iniciativa en què a les xarxes, evidentment, durant aquests dies s'estan publicant històries de qualsevol tipus de persona, des d'escriptors a clients de llibreries, on expliquen la seva experiència a les llibreries, records de les pròpies llibreries o coses que els agradin d'aquests espais. Us animem a participar-hi, nosaltres hi participarem des del blog. Ara us deixo amb la Núria, que us explicarà de què va la crònica d'aquesta setmana. Moltes gràcies, Gemma. Exactament com has dit, aquesta setmana a Un Sant Jordi Atípic tenim una crònica, que és una conversa distesa entre l'editora d'Ona Llibres, Montse Martín, i l'autora de l'àlbum il·lustrat Vides Secretes, Gemma Capdevila. Aquesta conversa va ser publicada a l'Instagram de la llibreria i hi va haver també una interacció amb el públic, donat que es va incloure una bateria de preguntes ràpides que havia enviat l'audiència. La Gemma Capdevila ens parla de la seva font d'inspiració, dels seus referents artístics, del seu procés a l'hora de fer aquest àlbum i de certes vivències i de certes experiències que l'han portat a fer el que ha fet ara. Teniu l'enllaç a la descripció del vídeo. Doncs com dèiem, aquesta setmana publiquem la segona entrevista del blog. Recordeu que la setmana passada parlàvem amb Chufo Llorens, un escriptor que va començar a escriure quan es va jubilar i que ha publicat moltes novel·les històriques amb molta documentació. Doncs avui us portem una entrevista molt diferent a una escriptora que acaba de començar, que és la Maria Climent. Va publicar Gina, la seva primera novel·la, a finals de 2019. I hem parlat amb ella sobretot del seu procés d'escriptura, de com és aquesta novel·la. Per tant, ens fa molta il·lusió presentar-vos aquesta entrevista. I per últim, doncs, us torno a deixar amb la Gemma. Amb tot això, acabem per aquesta setmana. Recordar-vos que ja queden pocs dies per tancar el projecte del blog i que us esperem a santjordiatípic.wordpress.com, és a dir, al mateix blog, a les nostres xarxes socials, a Instagram i a Twitter, i a YouTube, evidentment. Adeu, fins la setmana que ve!